Sí, gràcies, president. Bona tarda, senyores i senyors diputats. Avui ens porta aquesta moció aquí al ple precisament per debatre sobre alguns aspectes de l'estratègia comunicativa del govern. No és només la qüestió que té a veure amb els mitjans públics de Catalunya, òbviament, però és una part essencial d'aquesta moció, sobretot pel fet que en els darrers anys els mitjans públics de Catalunya s'han convertit de manera escandalosa en un aparell de propaganda i agitació separatista. Això, com a ciutadà de Catalunya, realment és una realitat que costa d'acceptar, però francament crec que els mitjans públics de Catalunya estan bandejant una part fonamental de la ciutadania de Catalunya, el seu sentir, la seva opinió i sobretot el seu efecte cap a la resta dels ciutadans espanyols. No cal anar gaire lluny per trobar exemples d'allò que estic dient. Ahir, per exemple, un dels col·laboradors estrella de TV3, el senyor Jair Domínguez, va tornar a proferir unes paraules absolutament indignes d'un mitjà públic de comunicació quan va dir literalment en un tuit «Con la venia, senyoria, puta Espanya». Doncs mirin, senyories, jo crec que el que és absolutament inacceptable és que un comunicador, un col·laborador de TV3, s'atreveixi a dir això a la televisió pública, i els demano als senyors de la bancada separatista si els semblaria normal canviant la paraula Catalunya per Espanya i canviant la televisió de Catalunya, la televisió pública de Catalunya per la televisió pública d'Espanya, si els semblaria normal que un col·laborador de televisió espanyola digués una cosa semblant sobre Catalunya, per exemple. Jo crec que estic convençut que en allò estarien absolutament junts en la lluita perquè un col·laborador d'aquestes característiques no tornés a ser aparèixer a la televisió pública d'àmbit nacional a tot Espanya. Crec que com a societat democràtica no ens podem permetre tenir uns mitjans de comunicació en què es normalitza l'insult i un discurs carregat d'odi, i és per això que considerem que subjectes capaços de proferir insults masclistes, xenòfobs o supremacistes continuïn treballant a la televisió pública. L'única cosa que demanem és que la TV3, Catalunya Ràdio i les productores que normalment es fan servir com a esquer, com a excusa per poder mantenir aquests col·laboradors de la televisió pública, no tornin a contractar col·laboradors com el senyor Toni Albà, que va dir el que va dir de la senyora Arrimadas, o el que va dir sobre el senyor Iceta i sobre altres líders constitucionalistes. També demanem que el Parlament denunciï la campanya de difamació contra Espanya que el govern de la Generalitat està desplegant, destinant quantitats ingents de diners públics, tant en l'àmbit domèstic com a l'estranger, organitzant conferències i debats monocolors, l'únic objectiu dels quals és malparlar d'Espanya i fer propaganda de la causa separatista. Com deia, de tota manera, aquesta moció no té un únic aspecte, no és només sobre els mitjans públics de Catalunya, sinó que també demanem que el Parlament condemni els 21 punts del senyor Torra que li va entregar el senyor Sánchez a la reunió de Pedralbes. Aquest document no és un document pel diàleg. Vostès poden intentar vestir-ho com vulguin, però és un document en què es presenta Espanya com una realitat antidemocràtica, que maltracta Catalunya, que governa contra Catalunya, diu que Catalunya és subjecte de dret d'autodeterminació i, a més, planteja les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya com unes relacions entre iguals, unes relacions entre dos estats sobirans que es contraposen perfectament, i això per ells és una proposta de diàleg. Pel senyor Torra, el senyor Torra va presentar aquests 21 punts ignominiosos, com si fossin realment una realitat, quan el que diuen aquests 21 punts només formen part de la seva prolífica imaginació, que és capaç de dir que els castellanoparlants són bèsties tarades en forma humana. Per tant, el que jo crec que és fonamental, i des d'aquest punt de vista no vull deixar de parar esment en un altre aspecte, que és el fet que el senyor Sánchez, en comptes de dir-li el que hauria d'haver dit qualsevol president del govern d'Espanya, qualsevol president del govern d'Espanya que defensi la igualtat entre els ciutadans espanyols, la llibertat, que defensi la nostra democràcia, una democràcia consolidada i reconeguda pel conjunt de la comunitat internacional, una democràcia que rep premis fins i tot per la seva defensa dels drets i les llibertats fonamentals, un estat de dret absolutament homologable i consolidat al món, doncs jo crec que la resposta digna d'un president del govern d'Espanya hauria d'haver estat dir-li al senyor Torra que aquests 21 punts són absolutament inacceptables, que no es pot acceptar l'insult als ciutadans espanyols, perquè els recordo una cosa: insultar Espanya, insultar els jutges, insultar les nostres institucions, insultar la Guàrdia Civil, no és insultar només unes institucions abstractes que no tenen cap mena d'aplicació pràctica o de tangibilitat, no, és insultar el conjunt dels ciutadans espanyols que conformem aquesta democràcia. L'estat espanyol és l'articulació de la nació espanyola feta, en termes administratius, feta comunitat política, és la forma
de comunitat política que adopta la nació espanyola. I quan vostès insulten l'estat espanyol i quan diuen, parlen de desfranquitzar Espanya, quan la cosa més antidemocràtica que hem vist en l'Espanya contemporània després de la mort del dictador són les seves lleis de desconnexió, el que estan fent és insultar el conjunt dels espanyols. El que no entenc és que el president del govern d'Espanya no li digués al senyor Torra que aquest document el que ha de fer és trencar-lo en mil pedaços, els 21 punts del senyor Torra, trencar-los en mil pedaços i dir-li que això és inacceptable en qualsevol democràcia del món. Aquests són els 21 punts del senyor Torra, no una proposta de diàleg. Gràcies, senyor diputat. Sí, gràcies, president. Bé, ja em permetran que comenci aquesta breu intervenció, precisament referir-me segurament al diputat que ha estat menys beligerant amb mi, ho deia d'una altra manera la senyora Sánchez, però jo li dic així, no ha estat gaire beligerant. Però sí que és cert que crec, senyor Pérez, que a Catalunya hem tingut un problema durant molts anys, que és que bàsicament el Partit dels Socialistes de Catalunya ha acceptat les premisses que el nacionalisme i el separatisme ha imposat en el debat públic. I això ha generat que al final el debat públic quedi viciat, perquè òbviament el Partit Socialista, el Partit dels Socialistes de Catalunya, no és un partit separatista, però en la mesura que accepta totes i cadascuna de les premisses del separatisme, el que acaba fent és generant un caldo de cultiu que acaba semblant que a Catalunya tothom és separatista i que si no acceptes tot el que deia aquell document de 21 punts, ets un mal català o ets un color o totes aquestes coses que ens acostumen a dir els diputats de la bancada separatista. Jo crec que és molt important tenir en compte que aquest document que deia el senyor Riera, que era un document de diàleg, el document dels 21 punts de Torra, que parla de Catalunya com una realitat oprimida, d'Espanya com un estat opressor, de Catalunya com un subjecte al dret a autodeterminació, de dir que Espanya fa política contra Catalunya, tot allò són els mantres de cada dia que fa 35 anys que els catalans hem de suportar i que són absolutament falòrnies, que no tenen cap mena de sentit ni cap mena de contacte amb la realitat. El que és evident és que nosaltres des de Ciutadans, i per això va arribar Ciutadans fa ara 13 anys a la política catalana, precisament per evitar que el discurs dels partits separatistes acabés quallant de manera definitiva i que tothom a Catalunya donés per bona aquest tipus de barbaritats, que no s'entengués que la realitat entre Catalunya i la resta d'Espanya, la relació dels catalans amb la resta dels espanyols, és una relació harmònica, és una relació que ha donat lloc a infinitud de virtuts, infinitud de possibilitats i d'oportunitats pels catalans, i el que no podem fer, jo crec, és acceptar una cosa que és un insult al conjunt dels espanyols, i per això deia que el president Sánchez l'hauria d'haver trencat, un insult per la resta dels espanyols, pel conjunt dels espanyols, sigui entès com una proposta de diàleg, perquè no ho és, en absolut. Gràcies, senyor diputat.